És l'hora de polítiques expansives d'arrel keynesiana i en cap cas es podrien adoptar des de les institucions europees ni des del govern de l'Estat polítiques de retallades que comportarien més desigualtat, més pobresa, però que a més tindrien una afectació econòmica negativa. Si això avui vol dir doncs una injecció de diners del Banc Central Europeu, o si això requereix avui de major endeutament, s'ha de fer. Aquestes mesures de recórrer al Banc Central Europeu o de major endeutament o de majors transferències de l'Estat fetes avui són la llavor de la recuperació econòmica de demà. I el compromís col·lectiu en una democràcia i en un estat del benestar es diu despesa pública, inversió pública, polítiques contracícliques. Ara és el moment de fer-ho. No es pot repetir en aquesta crisi els errors del 2008, quan es va optar per l'austeritat i va allargar el patiment de la gent.